Hola, soc Jesús Arbués, professor del INSS Vilatjara de Vilassar de Mar, i us vull presentar un entorn digital tangible anomenat Geometria Compartida. Es tracta d'una aplicació multimèdia on la interacció amb l'ordinador es fa amb peces físiques i no és necessària l'utilització ni del mouse, ni les tecles, ni cap altre perifèric. Aquest entorn digital tangible que hem creat permet l'accés a les aplicacions multimèdia a les persones amb algun tipus de discapacitat. Especialment estan pensades per persones amb baixa visió, amb ceguesa o persones sordes. En aquesta aplicació s'ha utilitzat la tecnologia de radiofreqüència, tecnologia d'identificació aplicada a un ús didàctic, a un ús acadèmic. El nostre projecte es basa en el moviment de la inclusió digital, consistent en fer accessible totes les informacions que estan a la xarxa, que estan digitalitzades, a tots aquells col·lectius que tenen problemes d'accés. Per tant, no consisteix tan sols en poder accedir a aquestes informacions, sinó en intentar globalitzar-ne el seu ús. Ara us ensenyarem com funciona la tecnologia RFID. La tecnologia RFID es basa en el que són els tags, que són aquestes peces, aquests diferents tipus de peces, aquestes petitones que tenim aquí. Aquestes superpetites són les que es posen, són els xips dels gossos. Aquestes petites es poden rentar. Aquestes són les que porten els palets dels magatzems. Aquestes que s'utilitzen a diferents llocs, que són les més barates. Aquestes que són adhesives, que es poden treure i enganxar. Llavors nosaltres el que hem fet és utilitzar-ne. De totes aquestes, hem utilitzat aquesta, aquesta adhesiva i les targetes. Hem fet dos entorns, un a base de peces de fusta de diferents mides. Totes aquestes peces porten a dins un xip petit. Les peces són d'aquest estil i llavors el que fem és introduïm a dins un petit xip que després tapem per poder-ho passar per al seu lector corresponent. El segon tipus de peces són d'aquest material, un polietilè expandit, als que li hem posat al darrere una peça adhesiva. Val? Són molt flonges, pesen gens, són fàcils de transportar. El tercer tipus de targe de radiofreqüència emprat ha estat aquest, que són unes targes a les que hem afegit unes pegatines amb l'opció corresponent i a la part de sota hem incorporat el codi Braille perquè les persones invidents puguin tenir el mateix accés a la informació que els altres. Hem utilitzat dos lectors diferents per crear l'entorn. Per les peces que són de fusta, hem utilitzat un lector comercial, un lector tancat. Aquí les peces també tenen el xip a dins, estan tancats. I després l'altre que hem creat, per utilitzar-ho amb aquestes peces, hem utilitzat un lector creat amb una placa Arduino, un escut XB, i això és el lector de radiofreqüència, que passen per sobre, s'activen les peces. El primer entorn que hem creat, que funciona amb les peces de fusta, el xip que està dins el lector comercial, i el software és el programa que es diu Toca Toca. Aquest programa, quan ho posem en marxa, ens va donar les informacions per veure en pantalla. Els textos sempre estan contrastats i cada missatge que apareix apareix acompanyat d'una informació auditiva. Llavors s'agafa la peça. El programa ens demana que passem per damunt de la figura un quadrat, passem la figura per sobre i encertem. Imatges contrastades, lletres blanques, fons negre. Ens equivocarem i senyalarem una estrella quan ens està demanant un cercle. Esta figura no és la que se te ha pedido. Debes escoger un círculo.
Siempre las imágenes van acompañadas de unas informaciones de color verde o vermell conforme se encerta o te equivocas. ¿Vale? Todas estas preguntas van seguidas y conforme acabas puedes pasar a hacer d'altres actividades, d'altres aplicaciones. Un creat, el mateix que el primer, treballa sobre diferentes tipos de formas geométricas. Las formas básicas, cuadriláteres, los polígons y después los triángulos. Aquests tipus d'exercicis els hem fet amb els dos tipus d'entorns. Amb el segon entorn, aquest entorn Arduino, hem utilitzat un programa del MIT que es diu Scratch, que és un programa de programació molt senzillet, i hem utilitzat les targes per poder accedir al programa. Quan aquest programa es posa en marxa, ens demana quina opció volem fer i amb les targes podem escollir quina volem. Aquestes aplicacions estan pensades per utilitzar-se amb peces com són les que hem creat, però també es pot utilitzar amb sistema estàndard amb el teclat. La idea és que no calgui, que no sigui necessari utilitzar el teclat, que no sigui necessari utilitzar el mouse i que amb unes peces sense necessitat de pantalla, només amb l'àudio, puguem detectar quina forma és, localitzar-la i aprendre. Les formes geomètriques han estat una excusa per crear l'entorn digital tangible.